Homicidi, assassinat, segur que són paraules que sentim gairebé cada dia a les notícies, però compte, perquè legalment no són el mateix. Ni de bon tros. En aquesta anàlisi veurem les diferències clau que marca el Codi Penal, perquè entendre-les és fonamental. Vinga, anem al gra. Homicidi o assassinat. Els mitjans de comunicació sovint els fan servir com si fossin intercanviables, però en un jutjat la diferència pot ser, pot ser la llibertat o una condemna molt més llarga. No és només un matís, és un abisme legal. A veure, per entendre per què hi ha aquesta diferència, hem d'anar a l'arrel de tot plegat. I quina és? Doncs la protecció de la vida. La vida és el bé jurídic més important que tenim, la base de tots els altres drets. Però, i aquí ve la clau, la llei no la protegeix sempre igual. Les circumstàncies ho canvien absolutament tot. Comencem, doncs, pel principi, pel delicte base, l'homicidi. Aquest és el punt de partida. Quan una persona mata una altra, la figura bàsica és aquesta. I per entendre què és un assassinat, primer hem de tenir claríssim què és un homicidi. La definició al Codi Penal pot semblar supersimple. Diu literalment qui en mati un altre. És un delicte que es castiga pel resultat. Hi ha hagut o una mort, no importa com. Però hi ha un requisit que és la clau de volta de tot, la intenció de matar, el que els advocats anomenem l'animus nacandi. És a dir, hi ha d'haver la voluntat, la intenció de causar la mort. I de quina pena estem parlant? Doncs, per aquest tipus bàsic, la condemna va de 10 a 15 anys de presó. Quedem-nos amb aquesta xifra, la base, perquè ara veurem com es pot complicar i molt la cosa. Molt bé, i ara passem a l'assassinat. I aquí, atenció, perquè ve la distinció més important de totes. Pensem-ho així, l'assassinat no és un delicte diferent, sinó que és un homicidi, diguem-ne, qualificat o agravat. És matar, sí, però d'una manera que la llei considera tan terrible que el càstig és molt més dur. El Codi Penal és molt clar i ens marca 4 circumstàncies concretes que fan que un homicidi passi a ser un assassinat. I el més important de tot, només en cal una. Amb una de les 4 ja n'hi ha prou. Anem a veure-les. La primera, i potser la més coneguda, és la traïdoria. Què vol dir això? Doncs bàsicament és matar sobre segur. És a dir, utilitzar mitjans o formes que asseguren que la víctima no es pot defensar de cap manera. Un atac per l'esquena, enveninar algú, atacar mentre dorma, són exemples clàssics en què es busca eliminar qualsevol risc per a l'agressor. La segona és matar per preu, recompensa o promesa. Aquest és el cas del sicari de les pel·lícules, vaja. Aquí el motiu és purament econòmic i la llei ho considera especialment greu, perquè posa preu a la vida humana, la converteix en una simple mercaderia. El tercer és l'acarnissament. I compte aquí, perquè hi ha molta confusió. Acarnissar-se és augmentar de forma deliberada i inhumana el patiment de la víctima abans de morir. No té a veure amb quantes punyalades es fan, sinó amb la intenció de fer patir més del necessari per matar. Qualsevol cosa que es faci al cadàver, un cop la persona ja ha mort, no és acarnissament. I la quarta, que de fet és la més nova de totes, es considera assassinat quan se mata per 2 raons, o bé per facilitar un altre delicte, per exemple, matar el vigilant per robar un banc, o bé per amagar-ne un que ja s'ha comès, com seria matar l'únic testimoni d'un robatori. Perfecte, doncs anem a resumir-ho, que quedi ben clar. Homicidi és matar, punt. Assassinat és matar, sí, però fent-ho amb alguna d'aquestes 4 circumstàncies que demostren una maldat més gran, amb traïdoria, pagant, amb acarnissament o per facilitar o ocultar un altre delicte. I per què és tan important aquesta diferència? Doncs per la pena, és clar. Les conseqüències són brutals. La pena per assassinat és molt més alta. I de fet, si concorren diverses d'aquestes circumstàncies, la condemna pot arribar a la presó permanent revisable. Estem parlant de la pena màxima que existeix al nostre ordenament jurídic. Fins ara hem parlat sempre d'un element comú, la intenció, les ganes de matar. Però, i si algú mor per culpa d'un altre, però sense que hi hagués aquesta intenció? Què passa quan la causa no és la voluntat de fer mal, sinó una simple imprudència, un descuit greu? Doncs aquí és on entra en joc una altra figura, l'homicidi imprudent. A veure, l'homicidi imprudent és quan es causa la mort d'algú per una infracció greu d'una norma de cura. La clau aquí no és voler matar, sinó no haver pres les precaucions més bàsiques que qualsevol persona hauria d'haver pres en aquella situació. És l'absència del deure de cura. Perquè s'entengui millor, pensem en exemples del dia a dia. Conduir molt per sobre del límit a velocitat i atropellar algú. Un metge que comet un error gravíssim en una operació per no seguir els protocols. Un constructor que no posa les mesures de seguretat a l'obra i un treballador mor. Són situacions on no hi ha intenció de matar, però sí una negligència molt greu. I bé, el Codi Penal és molt extens.
A part de l'homicidi i l'assassinat, també regula altres situacions molt complexes que tenen a veure amb la vida i la mort. Donem un cop d'ull ràpid a dues que generen molt de debat, el suïcidi i l'avortament. El tema del suïcidi és legalment molt curiós. A Espanya, suïcidar-se no és un delicte. La llei no et pot castigar per això. Ara bé, el que sí que està castigat és ajudar o convèncer algú perquè se suïcidi. La idea que hi ha al darrere és protegir la vida de la persona de la influència o l'ajuda de tercers en una decisió tan crítica. I per últim, l'avortament. La seva regulació legal a Espanya ha fet un gir de 180 graus amb el temps. Van passar d'un model molt restrictiu, on només es podia avortar en uns casos molt concrets, violació o risc per a la mare, a l'actual sistema de tèrminis, on la decisió recau en la dona durant les primeres 14 setmanes d'embaràs. És un canvi legal que mostra clarament com ha evolucionat la societat. I arribats a aquest punt, després de tot aquest repàs, queda una pregunta a l'aire, una reflexió final. Què hauria de passar més a l'hora de fer justícia? La intenció que hi havia darrere de l'acte, la manera com es va cometre, els mitjans, o simplement el resultat final, que és la mort d'una persona? És una pregunta complexa, sens dubte, que defineix no només el nostre codi penal, sinó la nostra concepció de què és just.